Me consta que la societat valenciana va estar al costat de les víctimes, però no me consta que estiguera l'anterior govern al costat de les víctimes. Públicament no hi hagué cap pacte de suport, d'acompanyament, d'estar al costat de les víctimes. Cap acte públic. I això indica moltíssim sobre l'ètica i la decència de l'anterior govern. És un fet comprovat. Per a Compromís la prioritat són les persones. Però el que veiem d'aquell govern, i per això jo li pregunto, perquè vostè no estava en l'anterior govern, però han hagut fets i dades que ens indiquen de forma fefaent que la voluntat de l'anterior govern va ser d'apartar, de relegar, de silenciar les víctimes. Mire, ara hem fet una... que hi havia un informe de l'anterior govern. Anem a veure per què intentaven silenciar-ho. Hi hagué un informe del cap d'explotació de la línia del 2005 que advertia de les deficiències dels convois. Ho hem pogut investigar ara recentment. I hi hagué un antecedent en l'accident en Picanya. I aquest accident en Picanya el 2005, que era una alerta per a saber el que se tenia que fer, aquell govern no va fer res. No va fer res. Segurament per això se va intentar tapar i no acompanyar a les víctimes. Després hem sabut, jo li vaig preguntar sobre aquest fet, hem sabut, i ara està imputada, l'anterior directora de Ferrocarrils de la Generalitat, la senyora Marisa Gràcia, hem sabut que se va adjudicar a dit la contractació de l'empresa de seguretat, però que també s'utilitzaren 600.000 euros en contractes fraccionats per adoctrinar, per a instruir a les persones que tenien que vindre a la comissió d'investigació, per a dir-los el que havien que dir. I, senyor president, aquesta clausura d'aquesta comissió d'investigació express, rapidíssima, i clarament per a tancar i per a no posar la veritat damunt de tot, se va saldar en una gran mariscada que es va pagar en diners públics. S'ha demanat aquests diners per a recuperar l'erari públic? S'han demanat aquests 600.000 euros? Després hem sabut altres coses. Directius, editors de Radio Televisió Valenciana acusen directament al senyor Cotino d'haver donat instruccions precises per a que no se parlara en Radio Televisió Valenciana de la tragèdia del metro. I vostè mos diu que estàvem al costat de les víctimes? No. Per això jo crec que és molt important la reflexió que hem de fer tots conjuntament. Perquè jo crec que així el que estem parlant és de decència, d'ètica en la vida pública. I un govern que davant d'una gran tragèdia el que pretén és silenciar a les víctimes, apartar-les, relegar-les, per què? Molestaven? Molestaven a la gran fiesta? Molestaven a un gran evento? Per què aquest silenci? I per què vostè, que les va rebre, no ha continuat acompanyant-les davant la informació que tenim? Així informació que hem tingut que donaria per a reobrir el cas. Sabem que serà impossible reparar aquest dolor perquè el fet és un fet dramàtic, que ningú dels que estem així haurem volgut. Però un govern responsable, un govern decent, tindria que haver estat al costat de les víctimes públicament, acompanyar-les en el seu dolor i reparar-los. Diu que se van indemnitzar, l'únic que es va indemnitzar quan hi hagués una sentència judicial va ser el segur obligatori de viatgers. I punt. Una vegada hem sabut, i m'agradaria que algú parlara i diguera la veritat, esta setmana, que membres del Consell de la Generalitat, l'anterior Consell, van anar a visitar a les víctimes, i algunes víctimes que estan així han afirmat que van anar a comprar el seu silenci, per decència, algú ha de vindre així. Jo l'invito, senyor Juan Cotino, que vinga així, que mos diga per què va anar vostè, i segons diuen les víctimes, a comprar el seu silenci. Que callaren, perquè molestaven, perquè tapaven la festa d'algú, algú que anava en Ferraris i que volia que tot això no li molestara la visita del Papa. Això no pot ser. La prioritat són les persones, tota la societat valenciana acompanyat en el seu dolor. Però un govern decent i responsable hauria estat públicament al costat de les víctimes. Moltes gràcies.